I avui fem aquesta videoeditorial per parlar-vos d'una celebració, d'un acte que es farà durant aquests dies. I no té res a veure amb el Carnaval, on aquests dies hi serem immersos per la quantitat d'activitats que es realitzen a la ciutat de Reus amb el Carnaval de la ciutat, el Carnaval amb la seva rua de lluïment, etc etc. Però el que volem parlar-vos avui és de la nit dels Oscars. La nit dels Oscars, tots pendents del film Timecode, aquest film produït per l'Escola de Cinema de Reus, dirigit per Juanjo Jiménez, amb producció, doncs, com diem, de l'Escola de Cinema de Reus, amb el Daniel Villanueva, que a hores d'ara ja ja estan a Hollywood amb tasques de promoció d'aquest film, i aquest diumenge, dilluns a la matinada a hora nostra, es celebrarà la gala d'entrega dels Premis Òscar. Doncs bé, a la ciutat de Reus, el Centre d'Art Cal Massó organitza una nit dels Oscars al món de Reus, tots pendents de Timecode. A partir de les 11 es podeu arribar o adreçar-vos al Centre d'Art Cal Massó, al seu establiment, on es farà el seguiment d'aquesta nit dels Oscars i a veure si Timecode guanya l'Oscar. La veritat és que estar nominat ja és tot una victòria, però bé, a Cal Massó farem el seguiment, tots i totes us convidem que hi aneu a partir de les 11 i fins a la matinada per veure si és possible la victòria d'aquest curtmetratge produït per la ciutat de Reus, per l'Escola de Cinema de la ciutat de Reus, amb alguns reusencs participant en aquesta producció. És la guanyadora a l'estatueta del millor curtmetratge. Tot això, com us diem, a Cal Massó a partir de les 11 aquest diumenge, i ja ho sabeu, fins a la matinada de dilluns ens hi podeu trobar o ens hi trobareu a tots per fer aquest seguiment. És molt important, molt, ja ho és el recorregut, quantitat de premis, entre ells la Palma d'Or, allí on va començar tot, el Premi Gaudí, el Premi Goya, una llarga llista de premis aconseguits, i ara, al final, a l'Òscar, aquest Òscar tan apreciat, aquesta apreciada estatueta, que esperem que també vingui cap a la ciutat de Reus. Però si no, no passa res. La victòria és ser un dels cinc films escollits per guanyar a l'Òscar. Això ja és tot un premi per a la ciutat de Reus. Recordeu, diumenge, a partir de les 11, a Cal Massó de Reus.